una de les maneres que he trobat últimament per desfer-me dels llibres doncs que o bé ja no caben o bé no m'agraden o no en tinc un record especial és portar-los a les botigues de llibres de segona mà. Malgrat que jo sóc usuària d'aquest tipus de botigues, m'ha sorprès la quantitat de llibres que jo he trobat que m'interessen. Sempre havia tingut una mica la idea de que aquestes botigues de segona mà on la gent deixa els llibres que ja no vol, doncs eren llibres vells, en mal estat, o molt antics, però que no tenien una mica cap interès per mi. En canvi, he trobat que últimament molts llibres que estaven en la meva llista de pendents els he trobat allà, en edicions en molt bon estat, i que al final han acabat venint-se amb mi. Avui us vull parlar de les llibreries de segona mà. Comencem! Jo les he descobert fa poc, les llibreries de segona mà. Enteneu-me, ja sé que existien, però com a usuària les he descobert fa poc. Com us deia, últimament m'hi he aficionat, no només per portar-hi llibres que a mi ja no em fan servei, sinó per trobar també llibres que busco, m'estan donant molt bon resultat. Avui us porto uns quants llibres, 10 llibres de les llibreries, tinc un parell per aquí a prop de casa, de llibreries de segona mà. El primer llibre que us porto és el que m'estic llegint ara mateix, que m'està agradant bastant, i és Frankenstein de Mary Shelley. En aquesta edició de La Magrana, traduïda per Kim Munzo. Jo no coneixia la història de Frankenstein, de fet no sabia ni d'on venia aquest nom, pensava que era el nom de la criatura i resulta que no. I vaig trobar no fa gaire aquesta edició de La Magrana, que està en molt bon estat, fins i tot per dintre. Les pàgines estan una mica esgrogaïdes, però l'edició està superbé. Frankenstein explica la història d'un jove que viu a Ginebra i com ell estudia a la universitat. Allà descobreix el seu amor per la ciència. La ciència l'arrossega de tal manera que un dia té la idea de crear un ésser a partir de parts del cos inertes de gent morta. Aquesta idea l'absorbeix de tal manera que es tanca en el seu laboratori i acaba creant una criatura de la qual ell després se n'avergonyeix, se'n penedeix. Quan se n'adona del que ha fet, ell fuig i deixa aquesta criatura una mica doncs desprotegida davant d'un món que no coneix. És un llibre que m'està sorprenent perquè hi ha moltes coses que jo desconeixia, com per exemple doncs, que hi ha gran part del format que és epistolar, i em fa molta il·lusió poder-lo tenir en una edició molt pràctica en català. El següent llibre que us porto és Les il·lusions perdudes d'Honoré de Balzac. Aquesta edició d'edició 62 dintre de la seva col·lecció de les millors obres de la literatura universal està impecable. Impecable que jo diria que és que no està ni oberta, perquè es veu per aquí que no està forçat el llum. Aquesta va ser una d'aquestes troballes que us dic que em sorprèn que algú hagi pogut portar a la botiga. Després, si tu pares a pensar, doncs pot ser que tingui edicions repetides o... Les il·lusions perdudes ens parla del jove Lucien Chardon, que abandona una ciutat petita de França per anar a París, on ell descobrirà que els mecanismes de la cultura en la ciutat poc tenen a veure amb els ideals romàntics que ell s'havia creat. És un llibre que tinc moltes ganes de llegir, però que li he de trobar el moment, perquè a més, com ja us vaig dir, després d'haver llegit Eugenie Grandet, que pel que he llegit és de les novel·les més lleugeres de Balzac, i d'haver vist que el seu estil a mi em costa, aquí estem parlant de que és una novel·la doncs potser un pèl més gruixuda, sense ser una passada, però a veure, estem parlant de 500 i escaig pàgines. Hem d'estar concentrats. I la veritat és que ara mateix tinc moltíssimes novel·les que em moro de ganes de llegir, aleshores no sé quan li trobaré el forat en aquesta, però... Un altre llibre que us porto és La porta de Magda Szabó. Aquesta edició està una mica més treballadeta, es veu que sí que se l'han llegit perquè té el llum bastant obert,
i a més li ha tocat el sol perquè es veu descolorit. Però la veritat és que per dintre el llibre està molt ben cuidat. Jo feia molt de temps que tenia aquest títol en castellà en la meva llista de pendents i en una de les meves passejades que faig per la llibreria només per mirar, per mirar i per tocatejar llibres, una de les coses bones que té apuntar les lectures que vols fer a una aplicació com per exemple pot ser Goodreads en el meu cas, és que com el mòbil el 80-90% del temps el portes al damunt, fins i tot en aquestes passejades sense intenció per la llibreria, doncs pots consultar si aquell llibre que acabes de trobar està o no està a la teva llista de pendents. La porta ens situa als anys 50 del segle XX a Hongria i una escriptora contracta una dona perquè l'ajudi amb les feines de la casa. Aquestes dues persones no poden ser més diferents entre si, ni culturalment, ni socialment. Establiran una relació que farà que trobin confiança suficient l'una en l'altra com per explicar-se grans secrets de la seva vida. Una vegada més, és un llibre, òbviament, que està a la meva llista de pendents, per tant, tinc ganes de llegir i que espero fer-ho aviat. Preparant aquest vídeo, també m'ha passat, que això també passa, tu en un moment donat poses els títols en la teva llista de pendents, es queden allà i després doncs, sempre hi ha coses que els hi van passant al davant perquè et criden més atenció en un moment determinat. Preparant aquest vídeo el que m'ha passat és que he repassat tots aquests pendents que tinc i n'hi ha molts que han escalat posicions en aquesta llista de pendents, per tant no m'estranyaria que dintre de poc temps veiéssiu un vídeo on parli d'alguns d'aquests llibres. Un dels meus autors preferits per la novel·la negra va ser durant molt de temps i ara ja malauradament és mort i crec que m'he llegit tot el que va escriure, concretament de la saga d'un dels personatges del Kurt Wallander, és el Henning Mankell. Sóc conscient que Henning Mankell, a més de la seva saga del Wallander, va escriure també altres títols de novel·la negra autoconclusius que no formen part de cap sèrie. Jo no n'he llegit cap, però sí els tenia pendents. I en dues visites d'aquestes inesperades a les llibreries em vaig trobar dos. Un al cervell de Kennedy, de Henning Mankell, i l'altre també de Mankell, Botes d'aigua sueca. Els dos estan en bastant bon estat. Aquest està impecable, sembla nou completament, o sigui, dubto molt que algú l'hagi obert alguna vegada. I aquest del cervell de Kennedy sí que ja es veu amb més vida per qui té alguna arruga i el llom està descolorit, però per dins la veritat és que està completament impecable. Botes d'aigua sueques és l'últim llibre que he comprat de segona mà. La veritat és que no n'havia sentit a parlar mai, així com de l'altre, del cervell de Kennedy, no l'havia llegit, no l'he llegit, però sí que n'havia sentit a parlar. I us llegeixo una mica el que posa a la contra. Diu, una nit de tardor, amb Frederick Welling, el protagonista de l'exitosa novel·la Sabates italianes, es desperta quan un incendi arrasa casa seva. Amb 69 anys, aquest solitari metge jubilat surt penosament d'entre les flames, calçat amb unes botes de pluja, però totes dues pertanyen al peu esquerre. Només queden l'endemà al matí unes ruïnes pudents. Ha perdut casa seva i totes les seves pertinences i s'ha de mudar a una caravana. Després hi ha una trama, uns viatges misteriosos, en fi. Va venir amb mi per l'autor i me'l llegiré per l'autor, no me'l llegiré per cap altra cosa, ja us ho explicaré. El cervell de Kennedy ens parla d'una arqueòloga que treballa al Peloponès, en unes ruïnes del Peloponès. Quan torna a Suècia es troba que el seu fill ha mort. A partir d'aquí hi ha una trama que la portarà a Moçambic, a Suècia, a Catalunya, i a través d'aquests viatges anirà descobrint qui va matar el seu fill i qui era el seu fill. Molt bona troballa, el Mankell, sempre és una bona idea. El proper llibre que us porto havia de ser una de les meves lectures d'aquest març asiàtic, però la vida passa, no vaig trobar el forat. Jo ja el tenia a la meva llista de pendents, pensava comprar-lo en format digital, i un dia, en aquestes visites inesperades de la llibreria, el vaig trobar en format de paper i, a més, en tapa dura. És El abanico de seda, de Lisa Si. El llibre està, una altra vegada, no està tocat, jo crec que aquest llibre no l'han obert mai, està impecable, el llom, tot dins, tot impecable.
El abanico de seda ens explica que en una província de la Xina fa molts segles les dones, per poder-se comunicar lliurement, van crear un idioma propi que es deia Nushu. Aïllades a les cases, aquestes dones es podien comunicar mitjançant aquest idioma i defugint la censura i el control que els homes les sotmetien. A partir d'aquí, que és un fet verídic, l'autora d'aquest llibre va viatjar a aquesta regió i va crear una història de ficció sobre l'amistat de dues dones en aquesta província de la Xina amb aquest idioma amb Nushu inventat per poder-se comunicar. No el vaig llegir en aquest març asiàtic, però em queda molt pendent, sigui pel proper març asiàtic o per algun altre moment que m'interessi llegir. Però és un clar exemple del que a mi m'està passant amb les llibreries de segona mà últimament. Llibres que ja tinc a la meva llista pendent, que pensava comprar en format digital, doncs perquè de vegades són llibres que costen de trobar o que ja estan descatalogats, i que de cop i volta te'ls trobes com nous. El llibre del que us vull parlar a continuació és un llibre que jo havia vist en el seu moment a les llibreries quan va sortir, i que me'l anava trobant repetidament, perquè a més té un disseny que a mi em xocava molt i mai m'havia atrevit a agafar-lo. Sempre hi havia altres coses que li passaven al davant, i per això quan el vaig veure en una llibreria de segona mà bastants anys després de que sortís, vaig decidir emportar-me'l, tot i que aquest sí que està una mica més viscudet. Us estic parlant de Out, de Natsuo Kirino, que és una de les lectures que vaig fer pel març asiàtic. Aquest sí que, a més, com la portada és blanca, no sé si ho podeu veure bé, però està com més brut i tant per davant com per darrere. I aquest sí que se'l nota, doncs, que estava més viscut, també, per el llum sí que es nota que està obert i tal. Però una vegada més, el llibre per dintre està completament impecable. Out explica la història d'un grup de dones que treballen en el torn nocturn d'una fàbrica de menjar, i quan una d'elles comet un crim decideixen ajudar-la. Aquest fet farà que les seves vides, que ja són de per si bastant caòtiques i que totes tenen mancances, sobretot a nivell econòmic, doncs empitjori el seu dia a dia. És un thriller que potser no té l'estructura original dels thrillers de trobar el dolent, no? De perseguir l'assassí, però sí que us puc dir que és un thriller molt opressiu, molt fosc, molt fred, que enganxa bastant. Un altre dels llibres que tenien a la meva llista de pendents i que vaig acabar trobant en una llibreria de segona mà gairebé impecable és Mi família y otros animales, de Gerald Darrell. Segurament us deu sonar de la sèrie, crec que es diu Els Darrell, us deixaré la caràtula per aquí. És un llibre que parla sobre una família que viatja a Grècia després de la mort del pare de la família i es traslladen a viure allà. Novament és un exemple dels llibres que em sorprèn trobar a... Ai, em tremola la parpella. Us deia, dels llibres que em sorprèn trobar a una llibreria, em sorprèn que algú no l'hagi volgut i que a més estigui, doncs, en aquest estat. L'últim llibre que us porto és Foc latent, de Lluïsa Forrellat. Aquest també, doncs, està... sí que té les cobertes una mica més tocades, però està impecable. Ens explica la història vital de Pol Casellas en un moment molt convuls de Barcelona, com és la Setmana Tràgica. És un totxo, aquí on el veieu, i em fa molta gràcia perquè diu que és angle editorial portàtil. En fi, sí que està una mica més tocat, té alguna pàgina més arrugada, veieu aquí, però tot i així el seu estat és molt bo. Aquest també estava en la meva llista de pendents i també pensava llegir-lo en format digital, el vaig trobar en paper i va venir amb mi. Sobretot, una de les coses, a més del reciclatge que suposa poder fer servir llibres que altres persones ja no volen, el que més em sorprèn és la quantitat de diners estalviats en llibres
que comporta aquesta manera d'obtenir lectures. Així, fent un càlcul aproximat, tota aquesta pila de llibres que és la que hem vist avui podria sortir aproximadament per uns 160 euros i comprant-los així de segona mà m'ha sortit per uns 20 euros. Tots plegats, tots junts, no cada un. Clar, és una diferència abismal. Jo per això cada vegada més soc més partidària o bé de comprar-los de segona mà o bé de fer servir les biblioteques. No puc negar que m'encanta tenir els llibres físics a casa. Fins i tot m'haureu sentit alguna vegada quan m'he llegit algun llibre digital que m'ha agradat molt. Us he dit, em fa pena no tenir-lo en format de paper. I és així, m'agraden molt els llibres, m'agrada l'objecte en si, tota l'experiència que transmeten, però la veritat és que, no ens enganyem, són uns objectes caríssims, com tota la cultura en general. I quan s'és un lector més o menys assidu, doncs, si et pares de comptar, són molts diners. La veritat és que la meva experiència amb les botigues de llibres de segona mà està sent molt bona darrerament. Estic trobant moltíssimes coses per mi, moltíssimes coses pel meu fill, i em sorprèn no haver-ho trobat abans, no? Si teniu oportunitat, és una opció que jo no descartaria. Es troben molts llibres, molt bé de preu, n'hi ha moltíssims, com heu pogut veure, que estan en molt bon estat, i és una manera de reciclar i d'estalviar. Feu servir vosaltres les botigues de llibres de segona mà? M'agradarà que recomaneu les vostres preferides, ho deixeu per aquí sota i ens veiem la setmana que ve. Adeu!